Benvinguts un diumenge més a Església Notícia, un espai de l'Església Catòlica a Mallorca. Tenim un programa per endavant ple de notícies, reportatges i entrevistes. Ho resumim tot en el nostre sumari a continuació. Canonges de tot Espanya són presents a Mallorca per compartir experiències comunes. Assistim a la signatura del conveni entre la Caixa i el Bisbat per a l'any Ramon Llull. Deim adeu al Casal Balear i a de 9 anys de tasca desinteressada. Comença Església Notícia. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps encara s'aparegué als deixebles de vora el llac de Tiberíades. L'aparició va ser així. Es trobaven junts Simó Pere, Tomàs el Bessó, Natanael de Galilea, els dos fills del Zebedeu i dos deixebles més. Simó Pere els digué: «Me'n vaig a pescar». Els altres li digueren: «Nosaltres també hi venim». Sortiren tots i pujaren a la barca. Però aquella nit no pescaren res. Quan ja clarejava, Jesús s'aturà de vora l'aigua, però els deixebles no el reconegueren. Ell els digué: «Al·lots, teniu res per menjar?» Li contestaren: «No». Els digué: «Tirau la xarxa a la dreta de la barca i pescareu». Ho feren així i ja no la podien treure de tant de peix com hi havia. Llavors aquell deixeble que Jesús estimava diu a Pere: «És el Senyor». Tot d'una que Simó Pere sentia aquestes paraules, es posà la roba que s'havia tret i es tirà a l'aigua. Els altres deixebles, que eren només a uns 90 metres de terra, piqueren en la barca, estirant la xarxa plena de peix. Quan baixaren a terra, varen veure un foc, amb peix i pa coent-se damunt les brases. Jesús els diu: «Dus peixos dels que acabau de pescar». Simó Pere puja a la barca, estirà cap a terra la xarxa, i hi havia 153 peixos grossos. Encara que hi havia tant de peix, la xarxa no s'esquinçà. Jesús els digué: «Veniu a berenar». Cap dels deixebles gosava preguntar-li qui era. Ja ho sabien, que era el Senyor. Jesús s'acostà, prengué el pa i els el donava. Igual va fer amb el peix. Era la tercera vegada que Jesús apareixia als deixebles després de ressuscitar d'entre els morts. Estàvem en temps de Pasqua i cada diumenge aquest dia veiem les aparicions de Jesús ressuscitat. Avui Jesús apareix en els seus deixebles mentre estan pescant. Apareix dins la seva vida quotidiana. Això mos vol dir que Jesús no apareix ni a llocs espectaculars ni amb cap actitud de triomfalisme, sinó en lo normal, en lo quotidià de cada dia. Els deixebles havien pescat tota la nit i no havien recuit peix. Arriba ell, els hi diu el moment de posar les xarxes i recueixen tant de peix que no podien treure les xarxes perquè pesaven massa. Ens pot passar a nosaltres una mica el mateix, que anem per la vida pensant només en els nostres propis criteris, en les nostres pròpies forces, en les nostres pròpies conviccions i prescindim de Jesús moltes vegades. Si tenim Jesús al nostre costat, les coses van d'una altra manera. Si prescindim d'ell, mos pot passar el mateix que en els deixebles, que passem tota la nit fent feina sense aconseguir cap resultat. Per tant, quan Jesús apareix a dins la nostra vida quotidiana, és per canviar les coses. El ressuscitat canvia les nostres vides, canvia la nostra existència i la nostra manera de fer les coses. Possiblement no es tracta de que facem coses molt importants, però aquestes petites coses de cada dia, si les feim, tenint en compte el ressuscitat entre nosaltres, el ressuscitat al nostre costat, el ressuscitat que ens il·lumina, tot
surt d'una altra manera. No se tracta de que les coses siguin diferents, però sí el tarannà i la manera de fer-les. Aprofitem la presència del ressuscitat enmig nostre, augmentem la nostra fe i visquem com a persones noves, persones de llum i de vida. Després de 19 anys de servei desinteressat, el Casal Balear tanca les seves portes amb un sincer agraïment de tants familiars, de pacients que es desplaçaven a Mallorca des d'illes veïnes. Hem estat amb els responsables d'aquesta iniciativa pionera a Mallorca. Després de 18 anys d'existència, el Casal Balear tanca les seves portes. Voluntaris i usuaris volgueren participar d'una celebració d'acció de gràcies a la parròquia de Sant Miquel de Palma, on es reté un petit homenatge a la seva fundadora, Esperança Florit. Porque gracias a este camino que se inició hace ya 18 años, si no recuerdo mal, pues se ha cumplido un gran servicio en donde más de 3.000 personas han podido sentir la cercanía, la ayuda, ¿eh? Y ha hecho posible que enfermos de todas nuestras islas hayan podido encontrar un lugar, un hogar donde estar en los días de su tratamiento, de su momento de a veces difícil y duro. Y ahí ha estado este Casal Balear, que normalmente es una casa, claro está, pero la casa no es nada sin las personas. Y quienes habéis estado día a día allí, habéis cumplido esta gran misión. Corría el año 1997, cuando Esperanza Florit, una experimentada enfermera jubilada, va tener la idea de crear un lloc on es poguessin allotjar els pacients viatgers, persones que es veien obligades a rebre tractament a Mallorca procedents de les nostres illes veïnes. Ràpidament es reuní un grup de voluntaris i van aconseguir que en poc més de 3 mesos l'antic convent de les franciscanes del carrer Sales quedés preparat per rebre els visitants. El Casal Balear compta amb 16 habitacions, cuina, menjador i bocateria, perquè els hostes et sentissin com a casa i on al final de l'estància només es pagava la voluntat. Trobava que era molt necessari perquè hi havia gent de Menorca, d'Eivissa, i de Formentera, que ho passaven molt malament quan venien aquí. Se trobaven, amb una paraula, falta d'assistència. Després de 18 anys de la seva fundació i haver atès a més de 5.000 persones, la situació mèdico-social actual ha canviat i ha conduït els responsables del Casal Balear a decidir el seu tancament. La Caixa i el Bisbat de Mallorca han signat un conveni de col·laboració per a l'any Ramon Llull. L'objectiu, enaltir la figura del Beat en el 7è centenari de la seva mort. El bisbe de Mallorca, Javier Salinas, i el director corporatiu de Territori i Centres de la Fundació Bancària La Caixa, Rafael Chueca, han subscrit aquesta setmana un acord de col·laboració marcat en els actes de celebració previstos en l'any Llull. L'acord es concreta en dues línies. La primera d'elles estableix una col·laboració econòmica per part de la Fundació per permetre la realització de les activitats organitzatives pel Bisbat de Mallorca. Gràcies perquè heu tingut aquesta capacitat també de connectar, no?, en les necessitats bàsiques, fonamentals de la nostra societat i en aquest cas d'aquest aniversari que celebrem de Ramon Llull. Amb dues institucions coincideixen en la necessitat de divulgar la figura de Ramon Llull, especialment entre les generacions més joves. L'obra social La Caixa ja ha dedicat en el passat iniciatives amb l'objectiu de divulgar la personalitat i la importància de Ramon Llull, entre elles la mostra Ramon Llull, Història, Pensament i Llegenda, que es va poder visitar al Caixa Fòrum de Palma l'any 2008. L'exposició damunt un escriptor i damunt una personalitat com Ramon Llull és difícil, però aquella exposició crec que va ser ben lograda i sobretot el que estic segur és que va tenir un gran èxit de públic i d'assistència. El segon punt del conveni contempla l'organització d'un concert commemoratiu a la Catedral de Palma, el dimecres 29 de juny, dia en què es recorda l'aniversari de la mort del Beat. La Catedral de Mallorca ha obtingut la certificació de sala primera que empra 100% d'energies renovables. Es converteix així en el primer edifici religiós verd. Coneixem els detalls. La seu de Mallorca s'ha convertit en la primera catedral verda d'Espanya, ja que tota l'energia elèctrica que consumeix prové de fonts 100% renovables. Així ho corrobora la certificació que l'empresa d'energia Axpo Iberia atorga al president del Cabildo, mossèn Joan Bausà. Nos certificamos como empresa defensora del medio ambiente y, por tanto, suministradora de energía 100% de origen renovable, poder contribuir a proyectos como este
en el cual se ha apostado mucho por la eficiencia, por el control energético y por la mejora, ¿no?, de la gestión energética, pues, de un edificio tan simbólico como en el que hoy estamos. La SEA mallorquina compta amb una consolidada política de gestió energètica, en línia amb la preocupació pels problemes mediambientals i les conseqüències del canvi climàtic expressada recentment pel Papa Francesc en la seva encíclica Laudati Si, on assenyala que un crim contra la naturalesa és un crim contra nosaltres mateixos. La SEU ha implantat un sistema de gestió energètica certificat per AENOR que permet millorar de forma contínua la gestió dels consums energètics y reduir las emisiones de gasos de efecto hivernacle. De am presidente del capítulo catedral de Mallorca, así como usted ha dicho que estaba contento de dar un premio a un monumento tan representativo como la catedral, pues yo digo que la catedral está muy contento porque una entidad tan significativa como Aspro Iberia haya pensado en nosotros y haya decidido premiarnos, ¿no? Aspro Iberia gestiona la cartera de plantes de energía renovables más grande de España, el que permite ofrecer energía 100% procedente de fuentes renovables a todos sus clientes y así colaborar con los compromisos de valores sostenibles. Canonges de toda España han visitado Mallorca con el objetivo de compartir experiencias y preocupaciones comunes. Han estado múltiples las actividades programadas. Mallorca acollí les 31es Jornades Nacionals de la Confederació Nacional de Capítols Catedrals i Col·legials d'Espanya. La trobada reunia capitulars de tot Espanya amb l'objectiu d'estudiar la realitat vital de les catedrals i col·legiates i tractar temes importants que permetin un intercanvi d'experiències. En aquesta edició, i sota el lema Celebrar i vivir la misericòrdia, es tractaran diversos aspectes com la música en la litúrgia, la gestió de les catedrals o els llocs d'evangelització. Las jornadas de cabildos nacionales de España, que celebramos anualmente, tienen como tres finalidades. Una de ellas es encontrarnos, poner en común las experiencias, los proyectos que cada catedral ha ido teniendo. Un segundo, que es, pues, esa convivencia fraterna de todos los que estamos en este servicio a la Iglesia dentro de las catedrales. Y un aspecto formativo. Tenemos una serie de ponencias donde un tema que este año necesariamente es en torno a la misericordia. El Papa nos convocaba en este año jubilar de la misericordia y nos sirve, pues, un poco de formación, de aliciente, de enriquecimiento. Rezamos juntos y luego también, pues, unos días de merecido descanso y que también es bueno. Y conocer, claro, está la ciudad que nos acoge en esta ocasión, pues, la querida Palma de Mallorca, con todas sus bellezas naturales y la bondad de sus habitantes. Y tratando temas, pues, de actualidad en el sentido evangélico, en el sentido que la Santa Iglesia, pues, nos va marcando. Este año, lógicamente, gira en torno a la misericordia. El año pasado, que fueron en Ávila, pues en torno a Santa Teresa de Jesús, y así, pues, se va trabajando. La trobada gira en torno al año que el Papa Francesc ha dedicado a la misericordia. Así, teólogos con don Agustín Domingo Moratalla parla sobre democracia y caridad, la energía sanadora de la misericordia. Mosén Francesc Ramis disertà sobre la cita bíblica «Sed misericordiosos com el Padre es misericordioso». I la figura de Ramon Llull també troba el seu espai amb una ponència de Mosén Teodor Suau. Ramon Llull, Proyecto y Misterio. Sempre Mallorca és acollidora, la Seu és acollidora i, per tant, quan te diuen que tots, pràcticament, les catedrals d'Espanya, els representants que són els canonges dels capítols catedralicis venen aquí, nosaltres obrim les portes. I si, a més d'obrir les portes, tenim qualque cosa de molt de valor a mostrar, ja no podem demanar res més, no? És vera que tothom està orgullós de la seva catedral, i jo penso que ha de ser així, que això és guapo, i els primers que estem orgullosos som els de Mallorca. Però és que, a més d'estar orgullosos de la seva catedral, descobriran que la catedral més alta de totes d'Espanya és la de Mallorca, la més lluminosa, que entra més llum de l'esplendor del Mediterrani, és la de Mallorca, i la que té la sensació de més espai és la de Mallorca. És a dir, les jornades duraren 3 dies i s'aprofita també per mostrar els paratges de la nostra i els visitants, com el monestir de Cura o la Seu de Mallorca. Millor dues. Millor dues. Millor dues. Millor totes dues. A la pròxima declaració de la renda, marca les dues caselles d'assignació solidària. Ho donaràs tot per ajudar a més. Millor dues. És el teu dret i a tu no et costa res. Càritas.
en aquest any dedicat a Ramon Llull. Són múltiples les activitats i iniciatives que des de moltes institucions se duen a terme. També el Centre d'Estudis Teològics de Mallorca fa el seu homenatge, en concret a la revista Comunicació, i ens acompanya avui el seu director, que és mossèn Francesc Ramis. El tenim en el nostre programa i li donem la benvinguda. Moltíssimes de gràcies. A vosaltres, gràcies. Una nova revista, Comunicació, com ja és habitual, en aquest cas, com dèiem, dedicada a Ramon Llull, no és cert? Sí. Enguany celebrem el 7è centenari del Beat Ramon Llull i editem aquesta revista dedicada al Beat. Uh-huh. El Centre d'Estudis enguany ha fet activitats. Una revista, un altre un seminari sobre Ramon Llull, uh-huh, i unes conferències per donar a conèixer el nostre Beat. Clar que sí, aquesta revista, per tant, està dedicada a ella, que és el que conté, que és el que la gent podrà trobar dins ella. És una revista que enfoca la persona de Llull de diferents àmbits. Un lector aquí que pot trobar un article de Joan Andreu Balsina sobre que és una mica un resum de la teologia de Ramon Llull. Uh-huh. Però hi ha un treball del pare Joan Nadal, jesuïta, que comenta la tasca ecumènica del Beat Ramon. Uh-huh. Un d'un servidor, que és un comentari en el pròleg del llibre de les Gentils, analitzant la figura de la dona dins l'obra de Ramon Llull. Després hi ha un article de Jordi Gaià, que és sobre la teologia de Ramon Llull, un altre de Gabriel Mengual, que és curiós perquè recull les dues ocasions en què Hegel es va referir a Ramon Llull. Interessant. Després n'hi ha un de reflexiu, de mossèn Joan Bestard, i hi ha una recensió d'un llibre d'un autor jueu de l'època de Ramon Llull que pot ajudar a comprendre el pensament del Beat. Crec que és un número monogràfic que a un lector el pot ajudar a situar Llull en el seu temps i comprendre el seu pensament línies generals. A través també de personatges de renom que escriuen en aquesta revista i que, com dèiem, us donen un àmbit i una visió ampla, no?, sobre sa figura. Com es pot aconseguir aquesta revista, que la gent que hi vulgui accedir? Aquesta revista s'edita en paper, la vol comprar, pot adquirir a la llibreria, a la Gràcia de l'Església, però també s'envia en format d'internet a molta de gent. Qui la vulgui rebre, el va demanar el FETEM, o si no, hi ha el número que està penjat a la pàgina del Birbat. Simplement, clicant en aquesta plana, un troba la revista en tots els seus articles. Una revista ja amb història, és a dir, molt de números que s'han fet, que s'han duit a terme i damunt de tota aquesta història. Què podríem dir? De quina és la història d'aquesta revista? La revista, com veu aquí, és el número 132. Vista ja amb molt de números, que va començar a editar-se l'any 78, amb com a comunicació, no? Per tant, recull a nivell històric el que ha estat el pensament de la nostra Església des d'aquell moment. Clar. L'època de Don Teodor, Bruno Murgui, Don Xavier Salines, recull els canvis que ha hagut en la teologia, en el pensament, en la Bíblia. Ja hi dic, són molt de números, una revista senzilla com és el nostre centre. Per tant, aquesta revista Comunicació, que tothom que vulgui accedir a ella la trobarà a la pàgina web del Bisbat, ja és disponible i us donem les gràcies per acompanyar-nos avui en aquest programa i mostrar-nos aquesta revista. A vosaltres i encantat. Gràcies. Una setmana més tenim amb nosaltres el pare Norberto Alcover, amb qui reflexionam i coneixem les paraules, els gestos i les actituds del Papa Francesc. Buenos días. El Papa Francisco, hace unos dos semanas, tuvo un discurso para celebrar el jubileo de la misericordia a miles de adolescentes. Y entonces les dijo lo siguiente. Vuestra edad es una etapa de cambios increíbles en la que todo parece posible e imposible al mismo tiempo. Lo estáis oyendo. Caminar contracorriente. Esto hace bien al corazón, pero hay que ser valientes para ir contracorriente y ser valientes para superar el orden establecido. Y sigue el Papa. Con él, con el Señor, podemos hacer cosas grandes
y sentiremos el gozo de ser sus discípulos, sus testigos. Hemos de ir siempre más allá, hacia las cosas grandes. Y acaba: adolescentes, poned en juego vuestra vida por grandes ideales. Es curioso que este Papa siempre está en la misma dinámica, en la misma onda: ir más allá de la norma, de lo establecido, de lo ya experimentado, para encontrarnos con Dios en el futuro de la fe, de la esperanza y del amor. Hay que escuchar al Papa Francisco. Buenos días. La pel·lícula d'aquesta setmana és El médico, una història sobre el progrés en la medicina, el creixement personal i les vocacions. Madre, ten piedad de mí. Impide que las olas me engullan. Alabaré al Señor en su gloria sirviendo a su creación. Que no me arroje al infierno por los pecados que pueda cometer. La historia del médico nos traslada a la Inglaterra del siglo XI. Rob Cole es un chaval de 9 años, huérfano de padre que malvive con su madre y sus dos hermanos pequeños. Cuando muere su madre, los hermanos de Rob son acogidos por una familia y él acaba como aprendiz de un curandero ambulante. Años después, Rob se ha convertido en un prestigioso barbero, capaz de curar las enfermedades más variadas, gracias en parte a un singular don de premonición que le permite anticipar la muerte inminente de un paciente con solo tocarlo. Ansioso de ampliar sus conocimientos científicos, Rob se hace pasar por judío y viaja a Egipto y a Persia. Allí entrará en la mítica escuela de medicina de Ibsina, un sabio enciclopédico. Esta ambiciosa superproducción alemana adapta al famoso bestseller de Noah Gordon, publicado en 1986. La película goza de una factura impresionante, tratando con cierta ponderación los complejos temas que afronta, sobre todo en lo referente al compromiso social de los médicos, a veces heroico. Así nos encontramos en la película las típicas reflexiones en torno a los conflictos entre la ciencia y la fe, y se elogia de gran manera la sincera religiosidad del protagonista y la enorme labor científica de las diferentes religiones. Gente se muere y no podemos hacer nada. Pelearemos por todas las vidas. Hay que reconocer el esfuerzo por presentar una fe sincera en los personajes, mostrando la convivencia entre judíos, cristianos y musulmanes, y cómo sus creencias influyen en sus vidas, por ejemplo en los momentos de plegaria. El médico es ante todo una gran historia de muy bella factura, sobre el progreso de la medicina, el crecimiento personal y sobre todo la importancia de las vocaciones, ya sea la médica o la religiosa, que son vocaciones de servicio y vocaciones de amor. Més llibres i formació de la mà de Catalina Montserrat. Endavant. El llibre d'avui és El diari de l'alegria i el problema del dolor. Bé, això és una cosa que ens fa molt de mal als cristians, pensar que tenim malalties, que ens equivocam a la vida, que totes les coses no ens van bé i per això, per ell que perquè som cristians ens han d'anar bé les coses. Però no podem donar la culpa de tot a Déu. Déu ens ha fet lliures i la nostra llibertat és el que de vegades ens fa equivocar-nos. El que sí que és ver és que Déu ens perdona sempre. En aquest llibre trobareu resposta a totes aquestes preguntes que ens feien tota la vida. Ai, per què m'ha passat això? Per què estic malalta? Per què no he tingut sort, perquè... Bé, i que sempre deia, és la voluntat de Déu. No, Déu ens vol feliços, Déu ens vol contents. I si passen coses dolentes, nosaltres tenim bastanta de culpa i ho hem de saber assumir. No? Això és el que vull dur en aquest llibre, que ha estat fantàstic. Per jo m'ha prescut una monada. Amb mossèn Bartomeu Villalonga coneixem detalls i ens formem sobre cultura religiosa. També podeu formular les vostres preguntes i les adreçau al correu electrònic que veus a la vostra pantalla. Aquesta expressió llatina significa
camí de la creu. I amb ella, els cristians recordam el camí que Jesús va fer cap al Calvari. En aquell moment en què va ser crucificat, que va patir sa mort, va ser davallat de la creu i va ser enterrat. Es Via Crucis són aquestes 14 estacions que mos recorden aquest camí de Jesús cap a la creu. 14 estacions en les quals els cristians tenen aquest moment d'aturada, de meditació, de tot el que Jesús fa fins a arribar a la creu. Els primers cristians tenen una gran devoció a el que s'anomena la Via Dolorosa. I allà, des del primer moment del cristianisme, importants peregrinacions que van cap a Terra Santa, cap a Jerusalem, per viure aquests moments. Les 14 estacions estan tretes, quasi totes elles tenen un fonament bíblic dels moments de Jesús a la passió i altres són de tradició i de devoció popular. El temps de Pasqua és també tradicionalment temps de sagraments, un temps propici per celebrar molts d'ells i d'aquest tema parlarem amb el bisbe Xavier, que ens acompanya com sempre al final d'aquest espai en aquest temps pasqual. Li donam la benvinguda. Moltíssimes gràcies, per acompanyar-nos en aquest programa. Gràcies. Com dèiem, un temps propici per a molts de sagraments i que moltes persones s'inicien a la vida cristiana a través d'ells. Sí, és un temps realment de on podem experimentar la novetat que Jesús ens ha portat, no? Amb la seva mort i resurrecció, mos ha introduït en una vida nova el perdó dels pecats, un nou estil de viure, no? Una promesa de vida eterna, no? Tota aquesta novetat arriba a nosaltres, a la nostra pell, per dir-ho així, no? En els sacraments, no? De fet, hi ha una imatge de Jesús i amb la ferida del seu costat, d'on ragen l'aigua i sang. I és una imatge que la tradició cristiana ha vist ahir en l'origen mateix de l'Església i en l'origen també dels sacraments. Els sacraments són una perllongació, una actualització en el temps d'aquesta acció de Jesús, una acció salvadora. I en aquests sacraments, naturalment, són els sacraments primers de la iniciació, que diguem, el batisme, la confirmació, l'Eucaristia. I per això en el temps de Pasqua són batejats aquells que s'introdueixen per primera vegada a la vida cristiana, els adults, i són batejats, confirmats, reben la primera comunió. Els nins que han rebut el bateig en la següent, quan tenen molt nins, no? Ara tenen també la possibilitat d'introduir-se més a fons en la vida cristiana, són les primeres comunions, aquesta festa, per una banda, familiar, no? Però profundament eclesial, perquè es convida els nens a participar de la taula de tots els cristians, i aquesta taula que reuneix a tots és l'Eucaristia, és Jesús mateix que vol ser l'aliment de la nostra vida. I també el sacrament de la confirmació, el sacrament que dona plenitud al nostre batisme i que ens introdueix en la vida de l'Esperit per ser testimonis de Jesús. I són la confirmació, aquest altre moment també important que toca la nostra vida. Juntament amb els sacraments d'iniciació està també un altre sacrament molt preuat, que és el sacrament de la unció de malalts. Arribada a l'ancianitat, en situacions difícils d'enfermetat, de malaltia, aquest sacrament vol també acompanyar-nos en aquell moment decisiu de la nostra vida i que vol ser també una presència de Crist que vol consolar-nos, ajudar-nos en el nostre camí i donar-nos la certesa de que som estimats de Déu i que la nostra vida està en les seues mans. Jo penso que, en aquest sentit, tot aquest conjunt fa que la Pasqua sigui un moment molt oportú per celebrar els sacraments. Un temps oportú, com dèiem, també entorn d'aquest any de la misericòrdia, amb més intensitat vivim aquesta més Pasqua. Més encara, perquè en l'últim terme podríem dir que són signes de la misericòrdia de Déu per a nosaltres. Clar que sí. Tenim una cita, els joves sobretot estan convocats a una cita aquest estiu, molt important. El papa Francesc les ha convidat, com fa cada certs anys, a una JMJ, una Jornada Mundial de la Joventut. D'aquí de Mallorca s'espera a organitzar un viatge? Sí, sí, d'aquí de Mallorca anirà un grup, de moment no sé si tenia 30 o 40 apuntats, no?, de jovens i altres acompanyants, anar a Cracòvia. I serà un viatge, peregrinació, com són estos de la joventut, en què tindrem una trobada a Xestocova, en la Mare de Déu, en tots jovens, no?
I després també podrem visitar de Polònia a tres llocs, sobretot un punt important prop de Cracòvia, per exemple, està Auschwitz, no? Un camp de concentració, que per una banda té aquest punt de algo que recorda algo molt negatiu, no? Radicalment negatiu, de la nostra història, però per una banda també té el punt d'aquí, per una banda, de fer memòria de que per aquest camí no podem anar, de cap manera. I després, com en aquesta situació també van haver tants i tants i tants, i algú que nosaltres considerem, per exemple, Sant Maximiliano Kolbe, no? Que allí mateix va donar testimoni de la fe, va viure des de la fe aquesta situació tan injusta i tan radicalment negativa. Juntament amb això, se l'ha trobada en el Sant Pare, la pregària conjunta, trobar-nos gent de tot el món. Jo crec que serà un moment també intens per descobrir aquest aspecte que cal ressaltar. I és que la fe l'han rebut en l'Església d'altres i la cultivem, la vivim en l'Església. I és aquí on tenim que transmetre-la també. Jo penso que és un aspecte molt important, molt necessari. Més a més, també, el sentit que l'Església ens dona de dir, bueno, és l'experiència d'ajudar-nos a creure uns en altres, apoyar-nos en la fe d'uns i dels altres, i tots plegats, units, seguint de Jesús. Jo penso que serà una gran oportunitat per a tots. Certificau que pot ser una gran experiència per a tots els que hi aniran. Una gran experiència serà, segur. Perquè sempre quan... És una aventura, no? No sabem allí quan arribes allí, no? Però segur que en tants llocs significatius, tanta pregària, tantes converses, estar junts, tot això és com una sembra, sembrar una nova vida en nosaltres per enfortir-nos i perquè després donem fruits aquí, a Mallorca. Esperen amb aquest fruit, tots convidats, com dèiem, aquest estiu, en aquests mesos de juliol i agost, en aquesta Jornada Mundial de la Joventut. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Un dia més, vos hem de dir gràcies per acompanyar-nos en aquest espai d'actualitat i de notícies de l'Església Catòlica a Mallorca. La setmana que ve tornarem a ser aquí, fidels a la nostra cita, i esperam que vostès també hi siguin, també ens acompanyin. Que passeu un bon cap de setmana i fins a una altra.